1912, el Titanic va salpar d'Anglaterra rumb a Nova York. A bord hi viatjaven més de 2.200 persones. Era el vaixell de passatgers més gran del món i també era el més modern. Estava dissenyat per ser insubmergible. No tenim micro, sense micro. Digues. Hola, soc el Titanic. Hola, soc el Titanic. Hola, soc el xavanella número 3. A veure, quina marca? Digues. Hola, soc la xavanella número 3. Molt bé. A veure, Hola, soc la xavanella número 3. molt bé. Més fort, Digues, ja. Hola, soc la xavanella número 3. Perquè el Titanic me va construir per ser massa espectacular. Molt bé. Al mando del Titanic hi anava el capità. Saludem, capità? Bon dia. Bon dia, soc el capità Edward Jenner Smith. Ja estic al mando d'aquest vaixell tan espectacular. La nit del 14 d'abril era clara i el mar estava en calma. A veure què mar. De sobte, un vaixell que navegava per aquelles aigües va avisar el Titanic que havien avistat icebergs i que anessin en compte. Hola, soc l'Elisabet. El capità va dir: No cal que patiu. Aquest vaixell és indestructible. de cop els guaires van avistar els icebergs. Capità, iceberg a la vista. Iceberg a la vista. Estem a punt de jugar. El capità va dir: A tota màquina. Sirena, gireu al timó. espera, la sirena, a veure la sirena. Timó. Gireu al timó. Molt bé, però sabeu què? Que van donar l'alerta, però ja era massa tard i el Titanic no va tenir temps d'evitar l'impacte. I... El Titanic va xocar contra un enorme iceberg. Va començar a enfonsar-se molt lentament, molt lentament. Els músics, mireu els músics, tocaven per tranquil·litzar aquells que tenien por. Molt bé. I també es van enfonsar. També es van enfonsar i els vigies també es van enfonsar. De les 2.200 persones que viatjaven en el Titanic, més de 1.500 van morir congelades en aquelles aigües. A veure... Mireu, només 700 passatgers van poder salvar la vida a bord dels bots salvavides. Però sense salvar. Molt bé. I aquesta? Deixeu-me un moment que posi la música. Oh, no va poder. I aquesta és la història, estira't. Aquesta és la història del Titanic explicada per nosaltres, la classe